dia. Avui m'agradaria parlar-vos de tot el que té a veure amb els cuidadors dels peus. Els peus els hi ha tocat néixer en un lloc una mica inhòspit, vull dir, a baix del nostre cos, la part més baixa, i tenen que aguantar tot el nostre pes. A l'estiu tenen protagonisme perquè estan més exposats i podem lluir-los i cuidar-los una mica més. A l'hivern, però, estan encapsats dintre de sabates estretes, de sabates d'esport, de mitjons que potser fereixen una mica el peu, i llavors, quan passa tot l'hivern, ens trobem amb uns peus dolorits, cansats, amb durícies i poc estètics. El problema del peu no és si és un estètic, que ja ens agrada veure un peu bonic i cuidat, però hi ha molt més allà. És a dir, el peu té totes les zones reflexes del nostre organisme. Llavors, clar, un peu que no està cuidat està desatenent també tota la part interna del nostre cos. El cuidador dels peus és tot l'any. A l'hivern pots tallar ungles, fer un bon massatge, pots fer tractaments de reflexologia que el que farà serà activar els òrgans interns per resoldre problemes una miqueta més difícils d'atendre, com seria els insomnis, ansietat, problemes de mal de cap, problemes digestius, problemes amb menstruació. Llavors és un bon aliat perquè nosaltres puguem tenir salut. A part de que sempre cuidar dels peus sempre és un veritable plaer. Així és que m'agradaria que prenguessis nota i que a partir d'ara miressis els teus peus com la part més important i més bonica del teu cos.